La companyonia i el Joc Net van abraçar la jornada de competició d'esports d'equip del CEP disputada aquest cap de setmana. És l'exemple el partit de la categoria Pre-Benjamí Mixt que enfrontava l'Escola Frederic Mistral Tècnica Eulàlia Tibidabo i l'Escola Joan Roca en el poliesportiu Bac de Roda. La novena jornada de la segona fase de la Lliga Regular va concloure amb victòria a favor de l'equip local, l'Escola Joan Roca. Els jugadors locals van sentenciar per 3-0 el partit, amb un marcador final prou ajustat per 76 punts a 65. Amb aquesta victòria, l'Escola Joan Roca es classifica en segona posició de la classificació general amb 10 punts i Frederic Mistral 5è amb 8. La matinal va estar marcada per petits detalls de respecte entre participants d'ambdós equips i afició, aconseguint així el color blau del semàfor de valors de la classificació paral·lela del CEP. L'Escola Joan Roca encapçala la classificació del semàfor de valors amb 8,59 punts sense sumar cap semàfor groc ni vermell en tota la Lliga. El semàfor de valors és una puntuació que otorga el tutor de joc una vegada finalitzat el partit a tres agents implicats de cada equip, jugadors, tècnic i públic. Per acabar la temporada, només resten 5 jornades de la Lliga Regular i les fases finals i cloendes que es disputaran el 9 i 16 de juny.